majoria de vostès, vosaltres, si em permeteu, aquesta, l'eina que avui presentem, que avui expliquem, amb el temps de rodatge, l'instrument, l'eina ja acumulat, i amb les concretes experiències que hem anat desplegant, també amb aquesta eina com a base o a punt de partida, doncs hem anat també sumant, també carregant-nos de raó, per fer el que fem avui, que és sotmetre'ns a... Estem passant un test també, un test de qualitat davant de tots vosaltres, perquè entenc que l'extracte d'això que avui explicarem tingui sentit, o sigui, d'exercici ni molt menys de propaganda, sinó més aviat de reflexió compartida. Estem parlant doncs d'aquest portal de participació, ciutadana. Jo recordo fa bastants anys ja, em feia a mi mateix una reflexió, o feia una reflexió compartida amb altres companys i gent de les administracions públiques en general, que havíem abusat tant del concepte de participació que quasi me l'havíem matat, perquè l'havíem regulat, l'havíem convertit en una mena d'obligació cívica o no sé si unes dosis de paternalisme i de professionalisme des de la pròpia administració, perquè fer-lo, si no cuidar-lo, almenys fer-lo molt menys inofensiu del que entenc que sempre el concepte ha de ser o hauria de poder ser. És a dir, si és veritat, vol dir que és incòmode. Si no és incòmode, vol dir que no és veritat. Si la participació no dona lloc a contradicció, amb un grau o altre de confrontació, d'interpel·lació almenys, de la línia d'administracions, doncs segurament és que estem fent una cosa, si no malament, o potser els que la fem de poca volada, de poca densitat. De manera que quan siguéssim de repassar els deures de nosaltres mateixos, per què fem això, què és el que estem pretenent en aquest portal de participació, de la ciutadania, hem de parlar molt clarament també d'una eina que va directament, i aquesta és una ambició, potser és pesada, si massa ambició o molt desmesurada respecte del tamany del problema que també tracta d'abordar. El problema que tracta d'abordar és la democràcia. Tenim un nou problema de capteniment democràtic, tenim una societat malaltida per manca de democràcia efectiva i abús de com de democràcia o formal o estrictament electoral o estrictament periòdica i interrompuda. Tenim o no tenim un problema de dificultat en què la societat es faci càrrec de la globalitat de la que és part, en la que pren part, de la que molt sovint no és subjecte, sinó més aviat objecte. És a dir, en el fons va d'això. Com fem perquè la ciutadania sigui subjecte de la seva realitat, del seu entorn, de les seves decisions, de les decisions que li arriben des del poder democràtic o des de les institucions, però també, diguem clar, també de les que li arriben des del poder econòmic, sense massa control, i amb més difícil coneixement i capacitat de processament, en fons de les conseqüències de cada una d'aquestes decisions. De manera que, en fi, ja veiem que l'ambició és massa i això no pretén resoldre, ni pretén arribar a ni ser resposta definitiva i total a totes aquestes qüestions. Però si és una eina útil en aquest entorn, en aquesta direcció i amb aquesta orientació, amb aquesta voluntat, crec que haurem fet alguna cosa efectivament interessant i efectivament adequada en aquesta necessitat. De manera que ara tots parlem una mica de fake news, tots parlem del feixisme que deriva de la indiferència, no? D'aquests fenòmens nous de democràcia també malaltida des d'aquest punt de vista, però tenim ni gaires eines o tenim eines velles, no són tècniques. Tenim moltes eines, però quasi totes elles o envellides, o obsoletes, o mal usades, en molts sentits.
manera que el que estem fent també amb això és assumir un risc explícit, conscient i voluntari. És a dir, estem fent el contrari del que deia abans, que havíem bona intenció durant molt de temps, havíem intentat canalitzar, intentat definir els circuits, els procediments i els mecanismes del que volia dir participació. I això no sempre havia enriquit o havia millorat, o havia contingut en els processos de participació, més aviat del contrari. En aquest tema s'obligava a tenir risc de tractar d'evitar això amb eines molt més regulades, molt més obertes, molt més capaces de ser partes de contingut per a la pròpia ciutadania i no només per l'administració. De manera que seguirà corresponent, jo crec, a totes les administracions un rol de, no només de catalitzador, no només de receptor, sinó també de promotor, d'impulsor, d'estimulador del debat i la participació en aquest sentit més actiu i més compromesa. Però, en fi, haurem d'esperar segurament un temps a veure si efectivament aquests elements, aquests desitjos o wishful thinking, aquestes bones intencions, tenen una capacitat de realitzar-se, no? De convertir-se en el fons, hauríem de dir si som capaços de crear hàbits. Estem en condicions de crear hàbits de participació dignes de la consciència. Jo, en fi, avui estic molt satisfet de poder fer això aquí, perquè no només, en fi, perquè sé que els que m'acompanyen en aquesta taula és que s'ho mereixen, és que personifiquen absolutament el concepte de fons que estem tancant des de l'altre. Jo, Claríssima de Penya, la Simó Levi, són en tot cas, com a mínim, molt poc discutibles. I per tant, d'entrada, hi ha un element de confiança a l'alçada d'aquesta ambició que tractem d'expressar. I això no és menor, em sembla que és bo, això no és una eina cega d'un laboratori remot, d'un record de l'administració o d'un altre departament, sinó que som ells, nosaltres tots plegats i vosaltres, persones concretes que ens hi juguem alguna cosa, som en aquest risc, ens posem de banda, ens mostrem, ens oferim i crec que també amb l'evidència que no estem simplement cobrint un expedient o complint amb un cert programa electoral que deia, o un pla de govern que deia que tal data havia de tenir fet un control de participació, sinó que ja estem, com ho estem fent perquè hi creiem, perquè hi ha convicció, perquè també em sembla en aquest cas una certa passió, com podreu comprovar després quan jo acabo de parar-vos al pallissí, però estic parat, i ens donem la paraula amb ells. Després hi ha tots, com podríem dir, tots els elements més concrets i més operatius, i aquesta reflexió més específica. Què pretenem? Les dades que hem preparat, ben absolutament coherents i corresponents amb això que estàvem dient, diu algunes coses que em sembla que són interessants de repetir quasi literalment. Diu treballar per l'aprofitament del talent i la intel·ligència col·lectiva en benefici de la comunitat. Si hi pensem, doncs déu-n'hi-do, si és que ha de ser veritat això. Jo hi he afegit al costat socialitzar, és a dir, retornar la capacitat de comprensió, d'anàlisi de la complexitat, d'anar fins als fons de cada qüestió, de cada decisió, a base d'un exercici també d'una certa, un cert reconeixement que no estem sols, que no hi ha, abans ho deia paternalisme, sinó que hi ha interpel·lació, hi ha relació, hi ha resposta activa de la ciutadania, que és el que pretenem promoure. Després diu millorar l'eficiència de l'acció de govern. És a dir, que la presa de decisions es pugui dur a terme en millors condicions. En condició que ens comprometem a primer obtenir aquest resultat de relació, de diàleg actiu i
de recepció d'estímuls, crítiques, interpel·lacions, etc., per la ciutadania, i que això tingui, a més de rebre, a més d'usar el canal, el portal, doncs que tingui efectivament un processament intern i es vegi reflectit en les decisions que es prenen. Tercer, millorar la transparència de l'acció del govern. Aquí ens hi trobem el mateix. És a dir, això que tant proclamem i tant diem i que no sempre som capaços de fer, jo sincerament crec que en aquest sentit i en aquesta direcció el departament que avui tinc el privilegi de treballar, aquest concepte, que després en Jordi Foz representarà més personalment, va en sèrio, i ens ho prenem absolutament fins a les últimes conseqüències. I crec que tant des del punt de vista normatiu com des del punt de vista de la pràctica, on ens tractem d'aquesta seriositat, doncs es vegi, sigui reconeixible. I aquí, en aquest cas, amb el tema del portal de la participació, encara ho deixem més. Contribució a la construcció de ciutadania. Això no sé si és una d'aquestes també expressions grandiloquents. Construcció de ciutadania. Tots ens ho diem contínuament, jo mateix soc més que culpable perquè porto no sé quants anys parlant faig més parlant de l'educació que de la participació, però en el fons és el mateix, la participació és també hauria de ser una quasi deia una prolongació, una extensió del que l'educació pretén, és a dir, ciutadans lliures i responsables, tan senzill de dir i tan llunyà o tan no tan fàcil ni molt menys d'aconseguir. Millorar les polítiques públiques. Esclar, es lliga amb l'eficiència en la presa de decisions, en l'acció del govern. És quasi el mateix, però no és un bé el mateix. Voldria autoexigir-nos com a administracions, com a governs, aquesta capacitat de que la definició de les polítiques públiques es tingui en compte tot aquest coneixement acumulat i aquest tipus d'eines es poden aportar. És a dir, fugir del despotisme il·lustrat, que és una tentació que tots tenim. Jo molt sovint he pensat que no sé a què tinc més por. Si el despotisme il·lustrat, és a dir, la pretensió de saber-ho tot en nom de la gent i de la ciutadania, o a l'obediència cega a l'opinió de la ciutadania. Perquè molt sovint aquesta obediència cega es portaria a un exercici de populisme demagògies successives perfectament perspectives. De manera que trobar el punt en aquest terreny no és fàcil, però és també una obligació que ens hem de plantejar. I per últim, millorar la qualitat democràtica de les nostres institucions. Jo hi afegeixo millorar la qualitat democràtica de la nostra societat, de les nostres institucions, però també del contingut de relació que hi ha d'haver, efectivament, amb els dos pols de la concepció de participació. Enfortir-los com a societat, avui per avui, quasi és tant o més urgent que enfortir la qualitat democràtica de la pròpia institució. Bé, i per anar acabant tot això, deixem-ho dir, com quasi sempre, ve del món local, com a concepte tecnològic, almenys, com a instrument. I on haig de fer constar, proclamar, agrair i felicitar els companys de la Generalitat de Barcelona que han desenvolupat l'eina que és la base, que és el punt de partida d'aquest portal, el de CEDIM, perquè crec que ha demostrat que és una eina a l'alçada de totes aquestes reflexions o més i que és, a més, una eina d'ús general que és capaç de ser desenvolupada, desplegada, utilitzada en molt diversos nivells i en molt diverses qüestions. És també aquesta una de les raons per què hem trigat una mica més a fer aquesta presentació, aquesta explicació, perquè en les últimes setmanes, dos mesos ja potser, heu estat utilitzant un portal en l'àmbit de l'elaboració del pla de cooperació, amb una... Encara no m'ho he explicat a tot. No, però no m'ho he explicat, però sí que va bé. Perquè tinc notícies de les bones, les que venen dels llocs on t'ho han explicat. No sé si avui penseu fer una preferència. En Jordi després també. Hi ha també aquest element de
pràctica reconeguda de comprovació de comprovació efectiva de l'autoritat de l'ENA. I per últim, jo crec que ens hem de dir que el que estem fent amb això és prendre en seriosament el concepte de rendiment de comptes. Aquí no estem ni quedant bé amb una foto, ni simplement estimulant que la gent se senti interpel·lada i estimulada per donar opinió o resposta a les nostres iniciatives, etc. Sinó que això també ha de ser part d'un exercici obligat, però ni molt menys tan sovint realment o complet, que és el tractament de comptes de l'acció pública i de l'acció política des de les institucions. De manera que deixem-me a mi, no com feliciti, que els feliciti amb ell. Jo hi he pogut, he tingut el privilegi d'assistir-hi com a espectador proper i avui espero disfrutar de la vostra explicació. Endavant. Gràcies. És un misteri. Ah, potser que ha pujat a dalt, no ho sabem. Segur que participa. Avui participa musical. El tema és que no se sap qui és el... D'on ve la música, si afinem una mica el que era. Serà un bonso d'algú que ha marxat d'un moment o alguna cosa així. Bueno, una mica de música. Exacte, emoció. Entretant, us recordo que... Ara sí. L'etiqueta hashtag que fem servir és participagentcat, que ja hem començat a utilitzar. Els debats sobre participació digital que estem tenint avui són una mica més elaborats que fa uns anys, perquè ja hem començat fins i tot a fer recerca, que s'ha finançat, no? Recerca, que ja ha començat a comparar processos participatius per veure com ho tenim. Per parlar d'això, aquí tenim, tenim allà al fons la Simona Levy, impulsora de molts projectes, aquí TM per rato, del XNet, de lluita contra la corrupció, i una experta en democràcia digital, tecnopolítica... Interrompeixi sobre. Aquest divendres al Parlament de Catalunya es veurà, farem el debat de totalitat de la llei de protecció de l'alertadors. Per què farem aquest divendres aquest debat? Perquè el senyor Simona Levy va tenir paciència, la tenacitat i l'encert de plantejar-nos un text pràcticament complet que la majoria de grups, almenys els grups progressistes del ple del Parlament, en van assumir molt pròpia en tant que debat de totalitat en base que després hi podem afegir o discutir matisos, esmenes parcials i coses d'altres. Bé, que només per això hauríem d'estar molt bé. L'Ismael Peña, que alguns d'aquí el vam conèixer a partir del Twitter, i alguns em consta que avui l'heu desvirtualitzat, i que és una politòleg, expert també en democràcia digital, amb participació en molts àmbits, però des de la Vox, sobretot, ha fet molta recerca, però des de fa uns mesos porta un barret, que és el de director general de Participació Ciutadana. Un barret i un pin. Això és una cosa de la qual ell mateix m'ha parlat, de què significa passar a posar-se els barrets aquests. Per tant, avui en dia actua com a anfitrió en el debat aquest, tot i que pots actuar com vulguis, com a recercador i expert, actues també com a anfitrió i, per tant, com a responsable també del portal. Per tant, en comptes de parlar del portal en concret, ens hauria plantejar una mica, anar una mica més i més amunt, no? I el primer tema que plantejo va relacionat amb la naturalesa de la participació digital. Tenim unes idees que ens faciliten moltíssim les coses. En quin moment estem? És a dir, què de bo i què de dolent té la participació digital en les eines que estem tenint avui? Vols començar, Simona? Com represento la societat civil avui aquí una mica en aquest debat, faig una cosa que és la, diguéssim, de traslladar a aquestes persones, perquè l'Ismael, que estava d'aquesta banda fins fa molt poc, però ara li trasllado cosa que hem fet conjuntament, una mica de caos en aquest trasllat d'informació, però la intenció meva és una mica de traslladar a la institució algunes coses que portem dient
fa temps des de la societat civil i que són importants respecte a la participació, perquè crec que, com deia l'Ernest fa poc, que des de les institucions a vegades s'han tergiversat. I avui m'agrada particularment fer-ho en aquest context, perquè he de dir que naturalment jo, tractant de temes de participació, de transparència, etc., porto ja dues legislatures treballant amb aquest departament, que no sé com és el nom complet, però departament de bon govern, transparència, moltes coses, i he de dir que m'agrada particularment, i ho faig amb, no només amb aquest departament, ho faig amb moltes altres institucions d'aquí i d'arreu, i he de dir que amb aquest departament m'agrada molt treballar, perquè passa una cosa excepcional, que és que quan ens veiem treballem. No és que jo arribo, dic una cosa i em fan top, top, top i torno a casa, no. Ens posem, treballem, ah, això no va bé, ui, m'ho miraré, no estic d'acord, o sigui, i doncs jo veig que a nivell de Generalitat realment aquest tema de participació està avançant. I doncs, dit això, el trasllat que faré avui és un trasllat que sé que tindrà efecte, i la primera cosa que vull recordar a tots és que des de la societat civil demanem participació, perquè el que volem és no participar. És una cosa que sempre s'ha entès malament. No? Nosaltres no volem passar-nos, perquè normalment què fan les institucions? I no és aquest cas, eh? Però les institucions diuen que els hem d'educar perquè participin. I des de la societat civil nosaltres diem no, un moment, nosaltres portem un esforç terrible per canviar les institucions que estan fent malament mitjançant la nostra participació, i volem canals que permetin aquesta institucionalitzar canals en què la societat civil pot participar sense haver de, no sé, passar dos mesos assegut a la plaça de Catalunya o a la plaça d'un altre lloc, o fent, havent de fer manifestacions, etc. No, nosaltres volem participar perquè nosaltres volem una democràcia real. I doncs, amb altres companys, amb el prototip, per exemple, del Partit X, que era com un experiment friki, però proposem una solució a aquest tema de la participació. Perquè és veritat que ara tenim les eines, però les eines no són les que fan la feina. Per a mi, la participació és quatre coses, i així quatre instruments. El primer, la informació. I és un instrument que no té res a veure amb la tecnologia. La tecnologia afavoreix aquestes necessitats, però no la construeix. Són necessitats que existeixen des de sempre. I les eines les afavoreixen, però no solucionen. Perquè un altre problema que sempre ens trobem com a societat civil és que les institucions ens donen uns botonets que s'actua, clica aquí, com fas aquí, i doncs estàs participant. I és una gamificació d'una participació molt diferent, que és una participació que ha de ser estructural. Què passa per la informació? El que diem wikilegislació, però que simplement vol dir la participació directa amb la legislació, i després una forma, una mena de vot més real, i el referèndum. Però no tractarem els referèndums, no aquest, els referèndums. I però aquests dos temes no els tractarem. Jo tractaria només els primers dos, contestant a la pregunta que se m'està fent. El tema de la informació sempre sé o no es da, o es da d'una manera que no és elaborada suficientment. Doncs una de les crítiques que jo he fet i que està publicada al Decidim com eina, no com eina, és que té unes fases de participació, però on unes fases de participació que les posa la tecnologia. Això sí, serveix la tecnologia. Però aquesta tecnologia, que l'eina del Decidim és molt útil, és una eina de les més completes, jo crec que s'ha escollit el Decidim amb molt acert, però el com es fa servir aquesta eina, aquesta és la responsabilitat de la política. Perquè l'eina per si mateixa, per exemple, no ens dona una informació elaborada d'una manera que com ciutadania no estem obligats a estudiar llei i passar-nos un mes llegint els plecs per entendre de què volem participar. Doncs l'eina ho permet, però si la política no permet donar-nos una informació que no ens obligui a una participació que ni tan sols la institució està fent, no és un problema de l'eina, és un problema de la política. El mateix passa, i després les fases, no, de participació d'aquesta eina són la informació,
després la proposta i després una priorització, la proposta o la priorització i després la participació, el moment de la participació. Potser m'equivoco, si m'equivoco m'ho dieu. Potser el moment de la participació. I un cop més, no és un problema de l'eina, és un problema de què entenem per participació. I aquí jo crec que sempre es confon la llibertat d'expressió amb la participació. I això es confon des de la banda de les institucions i des de la banda de la societat civil. Perquè una cosa és que tothom podem opinar que volem l'habitatge així, no el volem així, volem un tramvia, no el volem... Tot, això és llibertat d'expressió. Però la participació és corresponsabilitat, responsabilitat d'una banda i de l'altra banda. Doncs l'eina, l'eina concretament el decidim, però no només, les eines que normalment s'ofereixen a la societat civil per participar impliquen uns espais de participació, però que no obliga la corresponsabilitat, perquè això és lleig, demanar a la societat civil responsabilitat. També perquè, com no hem agafat la responsabilitat quan hem donat la informació a la societat civil de donar una bona informació, després és lleig demanar responsabilitat si tu no l'has posat com a informació. Però vull dir que és un moment sensible que un cop més el tipus de participació no depèn de l'eina, depèn de la política i de la relació que establim nosaltres, societat civil, amb la institució i la institució amb nosaltres. Acabo, eh? Després les altres preguntes només diré sí, no. Com que no respondes? Però, volia posar el Després, doncs, tercer problema. Després hi ha un problema de retorn, perquè clar, doncs, la informació, correcta, l'hem llegit, hem participat, hem dit l'habitatge el volem, blau, molt bé. I després hi ha un retorn per part de l'institució. I això jo encara no he vist fer-ho bé, excepte per partit X i per el marc civil d'internet. Aquest moment del retorn és un moment molt important, perquè normalment el retorn és molt bé, moltes gràcies per la seva participació, adeu. Doncs, però si realment estem intentant incorporar la proposta de la societat civil perquè han tingut una bona informació, els hem demanat donat responsabilitat i l'incorporem, això no és suficient. Normalment no hi ha pressupostos per aquesta part d'integrar i de donar el retorn a la societat civil i és, bueno, no hi ha un retorn real. Doncs a partir d'aquí la meva suspicàcia respecte a la real voluntat de les institucions de que pugui funcionar aquesta eina. He de dir que en com s'està fent servir a la Generalitat s'està fent amb prou atenció a aquesta part, però jo crec que es pot fer encara més. I també per la part nostra, jo crec que com a societat civil hem d'exigir aquest tipus de participació i ser nosaltres també mateixos responsables de ser corresponsables de l'eficàcia de l'eina. Doncs la resposta a la seva pregunta era, aquesta eina serveix si la fem servir bé. Sí? Gràcies. Encara amb això, hem fet un salt o encara estem utilitzant aquestes eines per transparència, per menjar coses, o allà comencem a haver-hi espai de deliberació real? Només vull lligar, em parla la pregunta, també lligar-ho amb el que deia la Simona, perquè tampoc sembla que hi hagi fugit d'estudi del tot, no? Però crec, dels temes que tenia la Simona, i això és bo, començaré pel revés, per la part del retorn, i per quin part estem en la deliberació, en la tecnologia i companyia. Eines com aquest, que ja no faig campanya, o no sé quin part em poso ara, però en qualsevol cas ja pensava així abans de venir aquí. Crec que és molt important que aquestes eines o de projectes serveixin no només perquè l'administració reti comptes o expliqui com ha anat també el projecte de participació i es pugui traçar la política pública amb les coses que han passat en aquella plataforma, sinó que també ha de servir d'eina de lobby de la societat civil. És a dir, una cosa que estic molt d'acord amb la Simona és que hem d'ajudar a l'administració a endreçar la participació, a endreçar la informació, a endreçar i estructurar, perquè si no pot ser caòtic, després entro en el detall, no?, de com veig jo que ha funcionat i que no ha funcionat. Però sí que una part que és la informació pot ser molt caòtica, pot ser molt desestructurada i es pot ajudar molt en aquests processos d'endreçar, però crec que fem curt si només al final
un és capaç d'identificar quin trosset d'aquella llei ha escrit ell en la seva paraula, no? En aquella frase que, mira, això ho vaig posar jo i ho dius a la teva mare i sos content. Jo crec que l'interessant d'aquest procés de participació són que en l'entremig, no al final, no és per al final, sinó en l'entremig, la societat civil sigui capaç també de pressionar no només a l'administració que ho inicia, sinó a les altres administracions. Per exemple, si el procés de participació és el procés de desenvolupament, com és el cas que la societat civil sigui capaç d'utilitzar els productes intermedis per anar als grups parlamentaris, per anar a altres ONGs, per anar a la societat civil, per anar als partits que després hauran de votar o no aquella llei o hauran de fer lobby, anar a les empreses que també fan lobby a la seva vegada. Llavors, més enllà de que l'administració surti més o menys retardada, que em sembla fantàstic, crec que el que hem de fer és començar a pensar de forma, perdoneu la paraula, holística o comprensiva, i pensar qui són tots els actors implicats i si aquesta eina, més enllà d'endreçar la participació, serveix també com a eina per que aquesta participació transcendeixi l'eina i pugui anar més enllà. Això ho empelto amb el paper de les institucions i que també estic d'acord que l'interessant no és participar molt, sinó que qui ha de prendre les decisions públiques ho faci també que no hagi de participar. Al final, a la gent que està a casa no la paguen per participar, la paguen per fer una altra cosa i tot el temps que participa no està com els de casa guanyant diners. No? Crec que en aquest sentit sí que aquest tipus d'eines o la participació digital ajuda a gestionar i a repensar els processos interns de l'administració. Crec que ens faríem un mal favor si només penséssim en eines de participació de cara a fora, sobre l'administració, desembarco i endreço la vida dels ciutadans en funció d'uns protocols que m'he inventat, que poden estar millors o pitjors, però que al final els hem dissenyat molts cops també de portes endins. Crec que és l'obligació, si voleu, ètica o moral, d'aquesta transició també cap endins. Responent directament, i em pelto amb el que estava dient, coses que crec que funcionen a la participació digital és la diagnosi i la deliberació, crec que s'ha demostrat que aquests dos àmbits, és a dir, què està passant, quin és el problema o quin és l'anhel que tenim com a societat, les tecnologies digitals estan ajudant moltíssim a que això sigui molt més plural, que no, el problema no és un sol problema, són molts problemes que els posem un gran nom, i després deliberar quines diferents opcions hi ha, quines escales de valors tenim cadascú, quines alternatives hi ha, crec que això les eines digitals, i concepte en sentit com Twitter, ajuden moltíssim a que aquestes dues qüestions aflorin. La negociació, que és endreçar jeràrquicament les preferències que té cadascú respecte a aquestes opcions, no serà tan clar que encara de moment siguem capaços de fer-ho només amb les eines digitals, aquí és on el carrer i sortir i estructurar bé funciona molt millor, i evidentment la presa de decisió no necessita executar les coses. Doncs, si és una llei, al final, és la llei, és el Parlament qui l'ha d'aprovar, o si serà aquest pressupost, és l'administració qui ha d'executar-lo i costa cada cop més que doncs, el carrer pugui estar aquí. No? Tanmateix, a l'hora de fer aquesta negociació, aquest ordre de prioritats i executar el pressupost o fer aquella llei, sí que cal que l'administració hagi après a escoltar aquesta diagnosi que hi ha al carrer, aquesta negociació, i formi part d'aquests espais sovint informals, que si no som capaços d'articular-los i endreçar-los, doncs no acabem millorant, no? Acabem de virtualitzar-lo, que vagin a un caos. Doncs, segona qüestió, mira, el fer lobby i endreçar, no només per fer, perdó, el fer retorn, no només per ser autoavaluat, sinó per també situar tots els actors i ser capaç de fer lobby tot arreu. Endreçar, no només perquè sigui més eficient, sinó perquè endreçar vol dir també canviar les institucions de cara endins, que funcionin de forma més horitzontal, més en xarxa, més participativa també de cara endins, perquè si no, no s'entén la lògica del ciutadà al carrer. I per últim, una cosa que a mi m'agrada explicar molt, i és què no té el carrer i què sí té l'administració, i que en aquest cas sí que es complementa, no és tant què funciona tant per digital, sinó què pot aportar a l'administració per se. I són tres qüestions, que és, una l'he dit, l'execució, però l'altra és el context i els espais de les eines, que en el fons també ho apuntava la Simona. És a dir, una cosa que normalment un no té perquè no té el coneixement o perquè no té aquesta voluntat intrínseca, que és la visió de context de tots els humans. Un es preocupa del que l'afecta a un mateix i pot comprendre o empatitzar amb el que li passa a la resta de gèneres o de conciutadans, però no necessàriament defensar els interessos dels altres. L'administració suposadament ha de ser neutral i ha de vetllar pels interessos de tothom, no ha de vetllar només pels interessos d'un grup petit. I després, espais o eines de gestió, perdó, de participació, d'expressió d'aquestes qüestions. Això sí que ho té l'administració, de fet, tenia el monopoli fins ara d'aquestes qüestions i la idea per mi és que això es pugui obrir. Deixem-ho aquí perquè si no crec que ho segueix. Què passa, però, quan les administracions
un dia se n'adonen que potser has creat el canal, però diguem que l'ambient i les propostes estan en la darrera. Com ho podem encaixar? És a dir, hem de deixar el canal i buscar-ne un altre, o com que ja tenim aquell canal hem d'arrossegar, diguem, a la gent a fer servir el canal que ens ha semblat que era el correcte. Com ho veieu, això? I que l'eina a si mateixa, crec que ens hem de posar tot a fer-la funcionar, perquè l'eina és la millor que hi ha en aquest moment en el mercat, i la persona responsable, que és l'Ismael, és una persona amb qui hem treballat sempre tota aquesta problemàtica, i doncs estem en les millors condicions possibles perquè això funcioni. Doncs partint d'aquí, jo crec que, i és una altra cosa que parlàvem sempre també amb el departament en general, que no és molt important si participa molta gent, no? Contestant el que dius. O sigui, que la qüestió és que les eines i els protocols per fer-les servir siguin útils i per modificar, de fet, les legislacions o el marc de convivència, el marc de governança. Que després participi poca gent, això no és important. I crec que això que acabo de dir és molt important, perquè el procés participatiu últimament es mereixen en tonelades, a quilo. Han participat 100 quilos de ciutadans, perfecte, molt bon procés participatiu. Que després no ha resolt res, però això no és important. L'important és la quilada de participació ciutadana. I ens anem cap al populisme al voltant de la participació, quan tothom sabem que hi ha dos tipus, no? Tornant amb el que estàvem dient, hi ha dos tipus de participació. Hi ha una participació que és més propera a la llibertat d'expressió i que és interessant, perquè en tot cas serveix, diguéssim, per la mesura, per agafar la mesura d'un interès o d'una problemàtica, que tothom diu això no m'agrada, això m'agrada, però que és molt més gruix, diguéssim, el que estem parlant. I després hi ha una participació, que és el que jo li dic wikilegislació, i que és per això que hi ha una llei que hem promogut des d'Xnet al Parlament i moltes altres. O sigui, és més una participació al voltant de persones de la societat civil que en sabem d'un tema o que som afectades per un tema o que ens interessa un tema, que anem i agafem la llei o agafem el material real i jo dic esmenem la realitat. O sigui, no inventem res de zero, perquè a més inventar coses de zero és per mi una falta de respecte amb anys de lluita per als nostres drets de generacions i generacions, que ja han lluitat per l'habitatge, ja han lluitat per la salut, per els drets, etcètera, etcètera, sinó que hem arribat a aquest punt, i aquest punt la participació consisteix en millorar la situació, modificant, en el cas que ens proposa les institucions, les regles de convivència, llei, reglament o el que sigui. I doncs aquest tipus de participació és interessant que hi participin persona afectada, persones expertes, i quan dic experta jo no dic l'il·luminar de no sé quina universitat, que també dic persona que han dedicat vida i que poden demostrar que en saben. I aquesta participació no va per quilos. Tothom sabem que tots en sabem molt d'una cosa i podem participar d'una cosa, però no de moltes coses. I doncs aquesta participació és bona, és interessant per modificar i no cal que sigui aquilates. I doncs quan la institució li interessa un tema i té totes les eines possibles per apropar-se a la gent que en sap, i segurament si obre aquest tema i fa una publicitat suficient, jo crec que en té els mitjans, les persones implicades en aquest tema estaran encantades de revertir la quantitat d'informació que porten any intentant defensar amb una participació sense canals per canalitzar aquesta informació amb la informació. I crec que no cal que siguin molts, però serà suficient per poder, en tot cas, millorar la situació, que la situació de governança que s'ha de millorar. Amb un procés deliberatiu no ho sabem. Si és un procés deliberatiu sobre la diabetis i participa 1 milió de persones a Catalunya, és un èxit, perquè no n'hi ha tants. En canvi, si parlem sobre un tema de mobilitat a Barcelona i només participen 3 persones, és molt poc, perquè segurament no en falten, no? Llavors, ara mateix no hi ha un número exacte, ni per categories, ni per geografia, crec que digui, doncs d'aquí en amunt està bé i d'aquí en avall està malament. Sabem que un 5% en general és un èxit,
però només és per la rutina, perquè és el que passa a llocs com Suïssa, doncs on participa més o menys aquest rang de gent, o el que s'ha fet a les ciutats de, o les poblacions de Catalunya, doncs quan hi ha hagut processos participatius, té 5% de que participa la gent. Però no sabem si això és bo o dolent, no sabem si són molts o són pocs. I l'altra qüestió és, la que apuntava més directament el Roger, la pregunta és què passa quan la participació succeeix però fora del radar. Doncs tu tens situat el radar d'aquí en amunt, i hi ha molta gent volant sota el radar, doncs que no sabem què estan fent, i sabem que estan fent coses. De fet, durant els últims anys hem sabut que molta gent abandona la política formal, decideixen que no aniran a votar, i se'n van a ocupar places o el que sigui, i fan coses, i en canvi després al final o voten una pinça al nas o senzillament no voten. Sobre això, crec que hi ha dues qüestions, i aquí és on descrec una mica. Crec que la part de cridar la gent a les institucions i convèncer-los és una part important, però tinc la sospita, almenys fins que no relegitimem la política formal, que això no passarà. Fins que la gent no cregui que la gent que s'adica a la política són uns quinquis o uns ignorants, i això és, surt a la CIS, no ho dic jo, doncs tenim un problema de cridar aquests experts que deia la Simona, no veniu, i la gent dirà, per fer què? Per fer-nos la foto? O perquè després m'utilitzeu, etcètera? Això ara mateix el que diu el CIS, per tant, és un problema gran. Llavors, la proposta que jo faria seria doble. La primera és que aquests prescriptors, potser no sé si han de venir o no, els cridarem segur, però una altra opció és donar-nos eines perquè puguin fer la seva feina fora del radar. És a dir, aquest monopoli que tenim de la participació, com tenim de la violència, de l'administració, aquestes eines, aquest saber fer, aquest endreçar la participació, que sí que s'ha de fer l'administració, o que com a mínim hi ha les eines per fer-ho, si s'ha de fer o no, donar-les i crear unes infraestructures de participació que els ciutadans puguin fer servir pel seu compte. M'agrada sempre posar l'exemple de Som Energia, que fa servir aquesta mateixa eina, perquè dintre de la cooperativa gestionen la manera de treballar. I és una cooperativa que és privada, que gestiona energia, el subministrament d'energia, i fa servir decidir per tenir processos participatius interns. Ostres, si l'administració pot ajudar, no només a Som Energia, sinó a diferents cooperatives o plataformes ciutadanes o associacions de veïns que puguin fer servir la tecnologia, procediments, manuals, facilitacions, qualsevol tipus d'eina, no cal que sigui més tecnològica, per mi és una gran aportació que es pot fer. L'altra qüestió és bastir ponts respecte a aquests que podem organitzar ells mateixos, és a dir, establir aquests ponts entre la part formal i la part informal. Que aquests ponts poden anar en el sentit que deia la Simona i visitar-la, de dir, ostres, veniu, us posem una passarel·la i veniu, que no mosseguem, però també és al revés. Si ja hi ha una assemblea, o hi ha una associació, o hi ha una plataforma que s'ha fet una feina fantàstica, reconèixer des de l'administració aquella feina i, entre cometes, quedar-te. Quedar-te vol dir reconèixer les persones, reconèixer que aquella feina, que aquella proposta és bona, i dir, la incorporo jo al meu portafoli i la tiraré endavant sense haver de fer un procés participatiu, etc. Crec que no és una opció. En aquest sentit, tot el que sigui aprofitar aquests espais informals per redissenyar els espais formals que no siguin de participar una vegada a la vida, sinó que sigui un cicle que pot tenir punts de clímax de participacions formals o estructurades, no? Però que sigui molt més continuat, que sigui escoltar i parlar, crec que són les dues coses d'aquests prescriptors que parlen, que tenen eines i que han donat aquests ponts, la part on aproximar-ho més enllà, i comparteixo que ho entenc això, d'intentar aproximar aquests prescriptors cap a casa. Crec que hi hagi discrepància, però vull fer un exemple. Perquè a mi el que em preocupa és la idea de procés participatiu. A mi el que m'agradaria és, ja nosaltres votem, molt bé, alguns votem, altres no votem, però votem un cop cada 4 anys. I què votem? Ja votem programa que ja hem fet en programa participatiu. Doncs, bueno, i votem i guanya una gent. Doncs a mi el que m'agradaria no és tornar a fer un procés participatiu sobre cada cosa, sinó a mi m'agradaria que la gent que hem votat i que governa, partint del que ja hem demanat, partint dels programes electorals, formuli unes solucions en formes de llei i que això es pengi i que això esmenem. I és ahí on dic que esmenarà la gent que li interessa. Jo no vull tornar a fer, els votem, ens porta una cosa, ja participem d'això i després tornem a fer el mateix. No, us hem donat una feina, que és el vostre programa electoral, i volem la creació de llei i sobre això nosaltres esmenarem.
I crec que això no, ningú s'hi oposarà, ni ningú, perquè pensa, perquè són ja, els processos participatius, jo mai hi participo, perquè són un avorriment i no serveixen per res. Però si hi ha una llei, si hi ha una llei d'una cosa que a mi m'interessa, jo me la llegeixo i la modifico i aporto una modificació concreta. Això estimula la meva responsabilitat, perquè treballaré sobre concreto, fa una vigilància directa sobre el procés legislatiu i a més, i ahir és on parlo jo del retorn, perquè clar, el retorn quan és només un debat, el retorn no pot ser molt seriós, però quan és un retorn sobre defensar un programa electoral per part d'una institució i nosaltres defensar què volem canviar, això és un retorn seriós, perquè tu m'has de contestar exactament per què no modificarà aquesta llei en aquest punt exactament. I jo crec que ahir els experts i la gent participaran més gran. La primera és que et dones per fet o assumeixes que la resta de la granja funciona perfectament. És a dir, que aquest partit que té aquest programa ha fet la diagnosi, la deliberació interna i la negociació correctament. No cal assumir mala fe, en això pot ser que... No, vull dir, pot haver-hi partits que no ho facin bé perquè tenen mala fe, però hi ha problemes prou complexos com perquè la informació que té el partit o el govern sobre aquell tema és incompleta, no la té tota, no és capaç de fer la diagnosi i la informació. Per tant, crec que aquesta concurrència és bona aquí. La següent qüestió és que jo no faria... La següent qüestió és que jo crec que la participació ciutadana no ha d'excloure els partits ni ha d'excloure els governs. Crec que ha de ser present en un lloc quan es trobin. No s'hi val a dir jo cuino una part i tu, diguem, ciutadania, cuines la resta. Crec que la idea és jo aporto el meu programa o el meu programa de govern aquí i entre tot el discutim. Que no sigui seqüencial, sinó que sigui en l'àmbit comercial. Tot això està molt bé, Simona, perquè més quan encara concentres més en la concepte de capacitat per modificar lleis o per intervenir en el procés de llei. És a dir, estem parlant de tot el que és, d'alguna manera, que ve d'una diagnosi o d'una proposta, d'alguna manera que tot el que és previsible, que es pot preparar, que es pot objectivar en algun sentit. Però, per tant, però aquí hi ha una cosa són les lleis, una cosa són les polítiques. O és que ja donem per descomptat que les polítiques s'han formulat en un moment previ, en un moment del programa electoral, i ja està, ja queden clares quines són. Hi ha molta acció, la majoria de l'acció del govern és fer política sense lleis, diguéssim, o interpretant o gestionant una determinada normativa. Llavors, per tant, és com si això ja forma part del debat electoral que ja l'ha sancionat, està trobant majories, minories, el que sigui. I jo crec que no n'hi ha prou, no? Amb el debat objectiu, tècnic, polític, legislatiu, sinó que cada cop més hi ha un munt de qüestions que comencen a partir de la llei, no acaben, comencen en la gestió política que es fa de la llei. No acaba per parlar de pressupostos o de pla de govern global, d'una legislació territorial, o d'un pla de cooperació, o d'un desenvolupament urbanístic. Això sí, tot això són, estan al mig camí, són lleis o normes, o no, però són instruments d'expressió perfectament susceptibles de ser sotmesos a aquest tipus de... de ser utilitzat a la proposta d'aquest tipus d'eines, i pot fer-ho, espero que amb bon èxit. Però després apareixen una part de qüestions que estan molt més a la pell, el que està molt més en la capacitat de presa, d'alguna necessitat de presa de decisió política, que no es deixen reduir, ni molt menys. Ni es deixen preparar, ni es deixen planificar, ni es deixen analitzar, ni tan sols deixen formular diagnòstic massa precís. No tens ni temps, ni condicions, ni... o els tens, però els no és d'altra manera. Tot el que és subjectiu, diguéssim, en primitiu, que és la majoria, sobre polítiques d'acollida d'immigració, podem organitzar fàcilment un procés de participació. O sobre polítiques de seguretat urbana, sense caure en tot el que ja s'ha de poder, en un cas i en un altre. O sobre... I després potser segons com tot el contrari, les coses que no són estrictament
diguéssim, del propi entorn institucional, competencial, etcètera, sinó... Podem tenir un debat a fons sobre una directiva europea? No, no sé si ho he trobat mai, temo que no. I en canvi aquestes directives europees són lleis més importants, més decisives, que ens afecten més directament que les que podien... A mi em sembla que hem d'afegir en tota aquesta anàlisi una determinada ambició d'anar ampliant l'escop, anar ampliant el camp d'aplicació i segurament doncs, refinant i millorant les eines per cada una d'aquestes circumstàncies. Perquè si no, és a dir, aquestes opinions ja són una regió de participació. Sí, sí. Per moltes d'aquestes coses que acabo de dir són més útils. Perquè donen immediatament un termòmetre almenys reactiu. Ara, segurament és un paràmetre que accepta que la gent que espera la seva opinió no ho ha fet amb els elements de diagnosi, de coneixement, de complexitat, sinó que simplement mereixes la reacció, no? La resposta instintiva o intuïtiva de la mateixa ciutadania. O com llavors, el pitjor ho acabes acceptant que les xarxes socials són millor que el d'escrit, perquè ja donen. Si ets capaç, bé, fi, només eliminant els trolls, diguéssim, ja en tens prou per fer net, diguéssim, i entendre de què va la resposta de la ciutadania o el valor afegit d'unes o altres opinions. Penso que això ja hi és, també. No crec que haguem de pretendre que un instrument com el que esteu presentant avui substitueixi tot això. I ha d'apuntar, o l'ha de saber integrar, o l'ha de saber incloure en la seva normalitat de l'esport. Bé, no vull polititzar la reunió, però... Ja som ell, ens dona informació i també hem d'aprendre, no?, afinar com traiem la informació que ens està donant. Avui parlem de partit, vols sobre això? Avui estem sobre la participació. Tot i que ens hem anat del temps, però no està marxant ningú, per tant, podem quedar-nos-a. El que sigui possible fer un torn tancat de paraules, fem un sol torn i després responem de preguntes. En tot cas, l'única condició és que sigui una sola pregunta o un sol comentari. I llavors podem donar algunes paraules, si algú té algun comentari. M'ha agradat molt el que ha dit l'Ismael. Perdó, em pot tutejar, però això és el que té les xarxes socials. Independentment que estic totalment d'acord amb la Simona, que les eines estan molt bé, però que la política que hi ha al darrere és el més important, m'ha interessat molt quan has parlat d'acostar l'eina a la gent que està actuant, diguéssim, sota del radar. I la meva pregunta és exactament què penseu fer amb això? Perquè aquest portal va per una altra banda, llavors quines polítiques, quines accions voleu fer des del departament per portar aquesta eina, que aprofito per celebrar que finalment l'administració hagi apostat per la tecnologia lliure, pel programari lliure, que fins ara això era tabú. I celebro que ho hagi fet l'Ajuntament i celebraré molt que la Generalitat encara hi aposti més. Llavors, quines són les polítiques concretes que penseu fer per portar això i afavorir que la gent pugui fer servir aquesta eina? Ho dic també per una qüestió personal que he experimentat amb mi mateix, que el decidim ara mateix muntar-se'l per una entitat pròpia és relativament difícil. Em vingui del Consell d'Associacions de Barcelona i la pregunta anava en aquesta línia. Amb tot aquest esforç que estàs fent per aplicar el decidim en organitzacions, no és fàcil i en tot cas podem gaudir aquelles organitzacions que estem entre el paraigües metropolità o a Barcelona, si hi ha alguna estratègia per afavorir aquest ús, més enllà de l'administració, per part d'organitzacions que estiguin fora de la ciutat. És una intuïció que és bastant bona i que, com deia ahir, no és fàcil adaptar-lo i sí que cal estar acompanyats, però que significarà un canvi també per moltes organitzacions. Sí, diu. Dues coses, normalment, jo me poso ara al costat del barri de la societat civil. Els processos participatius poden ser, actualment, informatius, deliberatius o decisoris. No? Aquesta tercera fase és la més difícil. No? I entenc el que ha dit abans Simona, que perquè pugui ser decisiu per la societat civil,
doncs l'única manera potser és aquesta, no? D'incidir i canviar una llei, que és el que després doncs, li dona permanència quan les administracions canvien i governa un partit o un altre. Perquè una de les coses que pot passar, i aquesta és una pregunta, és que quan governa un altre partit, tot el programa que ha fet el partit anterior de participació, imaginem ara, pot desaparèixer. I, bueno, com arreglem això? I la segona qüestió és que a part de tots els processos participatius temporals, no, hi ha tota una mena de processos participatius permanents, no, com els consells de participació que es fan pues, sempre. I aquestes tendeixen, jo crec que per part de l'administració molt, a convertir-se en processos purament formals i la gent se'n va. No sé si és una cosa que tothom ha experimentat o així, processos formals en els que venen algú, tot donen una informació i bueno, no hi ha retorn i per descomptat quasi mai n'hi ha arribació a un procés decisori, no? Com a màxim informatiu. Llavors, què podem fer per, no sé com dir-ho, no? Per mobilitzar aquesta maquinària administrativa que converteix qualsevol projecte dinàmic en, no sé, en algú contundent fora i que no es pot moure, no sé si m'heu entès. Manquen. Gràcies. Realment, quan us escoltava pensar que tenim davant una bona eina, però m'agradaria poder comptar amb alguna cosa més. Perquè les bones eines les han de portar endavant gent, des de departaments, des de responsabilitats, i per tant, doncs, si dediquem una part dels esforços a convèncer de les utilitats de la participació, potser la feina la tenim més senzilla tots parats. No? Vull dir que aquesta bona eina serà la bomba si realment darrere hi ha tota la informació que és necessària, si hi ha tota la confiança com per fer un retorn transparent. Llavors agafarà la potència de totes les ments que s'han trencat les banyes intentant fer realment una eina útil i actual. I per tant, aquesta necessitat de fer una mica de pedagogia internament dins de l'administració perquè la pròpia administració, i això vol dir persones concretes amb responsabilitats concretes, entenguin la utilitat de la participació. Segona cosa, potser la segona fase, no? A vegades tirem més endavant. Aquesta primera fase em sembla molt important i aquí la fem servir des de fa temps i l'hem provada i l'utilitzem, no? I amb ganes d'explotar-la molt més. Potser la segona fase interessant també seria poder donar aquesta possibilitat d'eina a les entitats per tal que dins seu puguin posar en pràctica aquests elements de participació. Però el moviment se demostra andando. O sigui, si l'administració dins seu, dins dels treballadors, treballadores, càrrecs de confiança, responsables, directius, etc., no experimenta participació activa, això ni és creïble ni és funcional. I realment dediquem moltes ganes i molts esforços. I si ens ho creiem i pot ser molt transformador, els responsables han de veure que és una eina, la participació és una eina que els dota de càrrega i d'habilitat per governar més plenament, amb més garantia i més seguretat. I tercera cosa, i acabo, és el canvi d'hàbits... Dic una cosa, professora. Exploto la última funció de la confiança i de les hores de cotxe hem passat junts, no? En processos de participació. I breu, però aquest canvi d'hàbit que necessitem també per poder fer participació activa és un contracorrent, perquè el que tenim la majoria, no la gent que estem a la sala avui, no la gent que tenim certa experiència, o perquè ens dediquem professionalment o perquè hem participat activament, si el que busquem és que realment participi la ciutadania, trobes que el model és el salvament.
el model és la reunió de l'associació dels veïns a l'escala i que, per tant, doncs, aquesta necessitat de debat argumental és un procés d'aprenentatge que s'ha de donar exemple des de tots els espais, no? I que, per tant, doncs, diguem-ne que aquesta formació, aquest hàbit, s'ha de demostrar, s'ha de tenir espais no només virtuals, eh? Aquest, evidentment, funciona perquè és un complement del presencial, des de la meva visió. Hola, bona tarda. Vinc de l'àrea de participació de l'Escola Pia de Catalunya i el dubte que sempre tenim amb aquestes eines és com les acostem als infants i joves, perquè pel seu format realment ens costa, no? I era per saber doncs, si com a departament hi havíeu pensat. No és tant controlar-lo des de dalt, sinó anar deixant una miqueta a la mà perquè aquestes estructures, que són més fortes i tenen més capacitat per acollir aquesta participació, doncs vagin desenvolupant i es vagi filtrant el que es necessita. Sí, també les dues primeres aportacions poden anar més enllà, no només que es faci arribar aquesta eina a les entitats, a les entitats que realment ho poden aprofitar, sinó que realment hi hagi un suport territorial equitatiu, perquè l'eina no arribi no només a la ciutat de Barcelona, sinó no només a la província de Barcelona, que és on verdaderament ara tenen la facilitat per les administracions públiques, en aquest cas, les locals, de tenir-ho molt més a l'abast, l'eina Decidim, i que sobretot mai vagi sola, també en relació amb una de les aportacions que han fet. L'eina per si sola no servirà de res en la participació ciutadana. L'eina per si sola serà una plataforma més, una més, que sí, que bonic i que maco, que mira quin munt d'aportacions. Caldrà no un manual d'ús, caldrà una educació a darrere. I si aquesta educació es comença al mateix temps o va paral·lela al manual d'ús, sempre serà molt millor i sempre s'agafarà amb la intenció com a mínim de que serveixi per alguna cosa més que no pas una simple plataforma digital. Coses que volem fer, això dependrà de si el Pere Aragonès es porta bé i el país es porta bé i el pressupost, però bàsicament... Hi ha una altra part que és més política i ara també la desenvoluparé, però de com acostar l'eina a la gent, què passa amb la gent de fora de la metropolitana, què passa si canvia el govern i s'enfonsa a la participació. Hi ha coses que ja estan passant i no les està fent la Generalitat només, sinó el conseller de l'Ajuntament de Barcelona i altres ajuntaments, a la Diputació de Barcelona, la Diputació de Girona, que estan molt posats oferint aquestes eines. Una cosa que estem fent aquests últims mesos o setmanes és reunir-nos amb tots els agents, i no podria deixar-me ningú, però l'Administració Oberta de Catalunya, el Local Red, les quatre diputacions i alguns grans ajuntaments, l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, demà passat tenim un dinar. I la idea és, escoltem, estem tots fent moltes coses, anem a posar-les en fila. Les coses que escalin millor, que les faci qui pot fer coses més escalables, i les coses que no escalin tan bé, com l'acompanyament, i estar més a prop, que les faci qui estigui més a prop del ciutadà. No vull avançar més perquè són temes molt delicats, hi ha molts colors polítics curats al mig, i això s'ha de parlar a poc a poc. Però sí que hem fet inventari de tot, des de l'acompanyament, les guies, les formacions, fins a el que és fer-ho, i posar tecnologia, i posar hostings, i posar desenvolupaments, i veure qui és la disposició de fer què. Des de la GENE el que sí que farem segur és posar més pressupost tant per desenvolupar el Decidim, és a dir, volem desenvolupar més funcionalitat del Decidim, això ja volem fer-ho. Una de les coses que voldríem fer a llarg termini és que hi hagués una mena d'usuari únic, de manera que qualsevol ciutadà de Catalunya, del vi del món, pogués interpel·lar amb els seus diferents ajuntaments o nivells administratius des d'una sola identitat digital. Això no sé si serà l'any que ve o serà d'aquí 10 anys. En qualsevol cas, ens mirem un horitzó llunyà de què ens agradaria tenir. Ens agradaria tenir una mena de persona que al matí obre, feu tot allò en què pot participar, doncs si és de Mataró, doncs de Mataró pot votar, però l'àrea de Barcelona pot fer propostes, de l'eix de Llobregat doncs no pot fer res, etc. I a partir d'aquí anem desenvolupant coses. Això com ho farem? Doncs estem mirant, insisteixo, totes les gens que estem al voltant del Decidim, veure com ens repartim la feina, intentant tenir un horitzó llunyà i també que tothom estigui content amb els que ens hauran de retre comptes. Més coses. Això passa per una cosa que he dit abans, que és una mena de prescriptors o intermediaris que estiguin formats i que tinguin capacitats. Ho deia abans un company, no? Qui m'acompanya? Com puc fer-ho jo? Volem també, estem dissenyant un pla de foment dels intermediaris, que vol dir des de foment econòmic, perquè els intermediaris, la gent que es dediquen a l'intermediari a fer
processos participatius per encara que ells mateixos puguin fer-ho, però que no és només un dels intents, és tenir les eines, cobertura política, és a dir, si anem a parlar amb els ajuntaments, a parlar de una xarxa de governs transparents on formem part moltes administracions, nostres, hi ha coses que es poden decidir a nivell de tot que poden baixar després molt fàcilment sense que cadascú hagi anat picant pedra. Doncs això ho tenim planificat i estem dissenyant aquesta nova eina, doncs, qualsevol proposta benvinguda perquè estem ara començant a fer-ho, però és això, que hi hagi, i permeteu-me l'acudit, més simones que estiguin en aquesta lògica d'ajudar a participar, a fer propostes i organitzar aquestes eines que són metodològiques també perquè passin coses. Tot això no passa si no transforma l'administració, llavors cada cop hi ha un projecte d'aquest tipus, una cosa que estem intentant també ara començar a desplegar, penseu que això és un camí cultural molt bèstic, per tant, va a poc a poc, però com a mínim volem fer dos eixos. Un, que això sigui l'excusa perquè hi hagi canvis a les estructures de participació de forma que siguin estructurals, que siguin constants, que no sigui una cosa que passa cada 4 anys, sinó que arrel d'això es canviïn, passem als consells de participació, que tenim 100 i pico a tot Catalunya escampats, doncs que canviïn els hàbits, que no es vegi només un cop l'any, que es vegi doncs, cada cop que faci falta, no és que cosa de teu consell, no que hi hagi aquest hàbit de participació, i mutandis, mutandis, que passi cap endins. I agafo el tema de l'educació. Això està en fase pòstic, és una conversa que tenim encara viva amb el Departament d'Ensenyament, però la idea no és que la Generalitat desembarqui a les escoles i a les aules fent formació als nens sobre participació, això es fa, i ja es fa, i tenim uns premis també que es fan, però es queda molt malament. I arribar als centenars, crec que tenim 120.000 estudiants a Catalunya, doncs arribar a tots aquests és molt costós. En canvi, que els tutors, per exemple, treballen en comunitats de pràctica, o els professors decideixen un pressupost participatiu com ha de ser la seva formació de formadors, en ser una eina que, una, resol problemes reals que té ara mateix el Departament d'Ensenyament, barra els professors o els infants, i dos, trasllada aquesta cultura de participació al segon nivell, és a dir, a la gent que després podrà acostar-se als infants. Insisteixo, això és encara un projecte que estem parlant, però la idea és aquesta, la idea és transformem com és el teixit associatiu perquè també treballi d'una manera més eficient, transformem també l'administració perquè hi ha aquestes lògiques de comunitats de pràctica, d'intercanvi de participació, de participacions més horitzontals. I ja està. No sé si queda algú fora d'administració. Sempre que es parla de participació acabem dient no, perquè la gent ho ha d'entendre, etc. Però jo vaig ser italiana, després m'he quitat, però i m'he quitat perquè he arribat aquí i el grau d'organització de la gent aquí i després del que hem vist l'1 d'octubre que la gent s'ha organitzat encara que no hi havia res, no podem continuar tenint aquesta idea de que és la societat civil la institució la d'ajudar a organitzar-se perquè és, o sigui, creiem-nos això i una de les coses que he fet quan he ajudat a instal·lar la bústia contra la corrupció a l'Ajuntament de Barcelona que havia de modificar també els com s'anunciava això, i s'anunciava que la bústia de l'anticorrupció, però no era per culpa de l'Ajuntament aquest, era perquè els plecs que venien de la institució arribaven dient la institució educarà la ciutadania per ser vigilant contra la corrupció. Si som la ciutadania que hem dit a l'institució deixa ja de ser corrupta, i no em refereixo a l'Ajuntament, em refereixo... Doncs aquesta idea de que la institució ens ha d'educar a nosaltres és una idea que proposa la institució, però de fet els que estem educant és la societat civil que estem educant en la institució. És per això que m'agrada, perquè ell està dient jo com a institució poso facilitats, o sigui, què és el que jo puc fer per facilitar? I després, i perquè arribi la informació i per facilitar uns processos de participació que ja existeixen i que simplement no saben que existeix aquesta eina i que podem ajudar a dinamitzar. Jo crec que si treballem així, amb una institució que fa el que calgui per facilitar la feina de la societat civil, reconeixent una societat civil que és la que ja participa i que només s'ha de facilitar, doncs anem bé. Fantàstic. Doncs, si començaríem a fer-ho. No, sí. Escoltava la Simona, ara toca el Jordi, no? Sí, sí, ara... Només que escoltava la Simona i pensava una mica donant-li la raó. El procés de participació més ample, més potent i més efectiu en aquest país és el que va començar el juliol del 2010
i encara no ha acabat, diu, però que està ben viu. I no gràcies a l'administració, precisament. Molt bé, endavant, Jordi. Endavant, puja el Jordi Fossa, que tenia de transparència i governat. Jo a mi el que em toca és una mica explicar-vos una mica el que és el portal, el que permet i quines idees hi ha al darrere i quins projectes podem impulsar des d'aquest portal i des del departament. Però abans de fer això, permeteu-me agrair una mica unes quantes coses. En primer lloc, agrair a la gent de participació la feina que han fet. Alguns estan avui aquí, altres no. Jo els volia agrair especialment la feina que han fet en aquests moments i que aguantessin la institució en unes circumstàncies tan dures i tan complicades com les que van ser. O sigui que moltes gràcies. En segon lloc, volia agrair, això és un projecte en xarxa, un projecte col·laboratiu, un projecte que ha de ser l'Ajuntament de Barcelona, però que al darrere hi ha molta gent de la societat civil pensant-ho des de fa molts anys, que s'han incorporat gent de l'àrea metropolitana, que s'han incorporat algunes diputacions i que esperem que s'incorpori el conjunt d'administracions catalanes i que pugui posicionar el servei de tots els ajuntaments. En això estem treballant i esperem poder tenir bones notícies d'aquí a poc. Per tant, gràcies a tota la comunitat, tota la xarxa de gent que treballa en el món de la participació per fer possible aquest projecte que nosaltres haurem pogut assumir i que puguem compartir amb tots vosaltres. I després també crec que cal dir, no?, gràcies a la Simona, perquè bueno, està fent una tasca incansable, no?, d'ajudar-nos a repensar-nos, a fer millor política. Avui divendres espero que comenci a fer un camí que hagués accelerat la llei de protecció dels alertadors per la seva aprovació, i sense ella i tot el col·lectiu d'Exnet i moltes altres persones, estic segur que això no hauria estat possible. I dit això, bé, ja tenim l'eina, i de què ha de servir aquesta eina? Una mica serveix, doncs, per ajudar a construir comunitat i a construir ciutadania, aquesta paraula que no sé si vol dir molt o vol dir poc, però és que està cada dia sobre la taula. No? Fa pocs dies vaig tenir la sort de poder representar la Generalitat a una conferència internacional sobre anticorrupció i transparència a Copenhague, i el que es fa evident, com també es va plantejar en una altra conferència sobre govern obert a Geòrgia, és que el tema de defensa de l'espai públic, el tema de defensa dels drets de la ciutadania a participar, el tema de la defensa del paper de la ciutadania per poder frenar els abusos de poder, això és un tema central en la lluita per la democràcia. No? El remei, diguem-ne, davant de les debilitats de la democràcia és reforçar la democràcia, reforçar el paper de la ciutadania. No? El conseller Romeva, que també va conèixer aquest projecte, quan començàvem a pensar, sempre ho deia, no? Això el problema de la democràcia, el problema d'Europa, és més democràcia i més Europa. La solució és més democràcia i més Europa, no menys Europa, menys democràcia, sinó aprofundir en la democràcia i aprofundir en Europa. Aquest portal, com les nostres polítiques, de fons té aquesta idea, però serà possible, impossible, sense la participació de tothom. És un portal que s'estructura, i si ja ho anem veient repetidament durant tot el debat, en tres eixos. D'una banda, un eix que permet que hi hagi participació, que hi hagi deliberació, que es penguin preguntes o processos de participació, que es doni el màxim d'informació estructurada que permeti a la ciutadania dir la seva al respecte a aquella política, a aquella llei, a aquell pla, a aquell projecte, a aquell pla urbanístic, que heu vist diferents exemples, i que tot això quedi traçable i que es pugui veure quina resposta hi ha hagut, amb l'obligació que hi hagi un retorn, que l'administració es comprometi a explicar què ha fet d'allò i quines conseqüències ha tingut. De fet, un dels criteris que nosaltres tenim, que el meu equip de participació per ells és sagrat i fan bé, és que si una política de participació que impulsa un departament no té previst un retorn o no té previst quins recursos hi aplicarà per aconseguir que hi hagi un retorn i perquè aquella participació tingui un efecte real, doncs el millor realment és que no es faci el procés
participació i no passa res. És millor no fer un procés de participació que fer un procés de participació sense retorn. És millor no fer un procés de participació si no estàs, no estàs disposat a donar tota la informació. Com explicava molt bé la Simona, no passa res. L'important és que quan facis participació te la creguis i que, aquest, i que a més es pugui fer d'una forma flexible i adaptable a les circumstàncies. El portal està pensat d'aquesta manera amb aquest eix. Una altra cosa que fem és intentar posar sobre la taula una cosa que la llei de transparència ens obliga i que és complicada, que són tots els espais estables de participació. Tenim un munt, cada vegada fem un reglament o fem una llei, en tenim una altra, i en teoria seguint els llocs on la ciutadania podria participar activament, d'una forma més o menys formalitzada, o la ciutadania o els grups d'interès. Però perquè això sigui possible, la gent que, els gestiona hauria de pensar en ells com espais de participació, haurien de subministrar tota la informació, haurien de convocar-se quan convingués per resoldre un problema, no perquè ho digui la llei que s'ha de convocar un cop l'any, sinó perquè hi ha una pregunta que cal respondre. El portal el que intenta respondre és aquesta lògica, una lògica que requereix una transformació profunda dels espais estables de participació. Els espais estables de participació, perquè ens entenguem, són els consells assessors, els comitès, els grups de discussió, els grups de debat, n'hi ha moltíssims, no? Sobretot totes les polítiques sectorials. Per tant, aquest seria el segon contingut en aquests moments del portal. I un tercer element, que és el que li agradarà més la Simona, és el de la normativa. Sempre que hi hagi un decret, sempre que hi hagi una llei, des del primer moment, des de la consulta preliminar sobre cal o no aquesta llei, cal o no aquest decret, fins al final, el text que aprova el govern com a decret o com a projecte de llei, que la ciutadania, qui vulgui, pugui dir la seva, el que allí quedi constància en el portal i la resposta que hi hagi en relació al que s'ha dit o que s'ha deixat de dir també quedi constància i sigui traçat pel portal. Bàsicament, el portal ara mateix el que fa és això i el que permet és això. Evidentment, la nostra idea és anar posant al servei de la ciutadania i de les administracions públiques més mòduls i per tant també estem oberts a qualsevol proposta en aquest sentit. Una de les coses bones que decidim és que és una eina que permet incorporar mòduls i que aquests mòduls cadascú se'ls faci seus segons les seves necessitats i també ens permet anar sumant en xarxa noves eines. Si teniu idees, suggeriments, propostes, tant per la societat civil com per les administracions, suggeriu-nos-les i valorarem si us podem donar un cop de compte. Amb això què farem? Una de les coses que farem és intentar impulsar deliberacions i processos participatius en l'àmbit de la Generalitat. Ja ho estem fent i cada vegada ho farem més. L'Ismael ja us han fet 5 cèntims, jo només us en comentaré alguns. No? Una ja l'hem fet i ja per tastar precisament aquest portal que ha estat el procés participatiu de cooperació per al desenvolupament. Hi haurà un retorn específic. Nosaltres creiem que ha donat un bon resultat i ha servit per provar algunes coses. Hi ha hagut participació a l'exterior, com us hem dit, per exemple, i a altres llocs. Ha permès fer participació autoconvocada, no? És a dir, que a banda de la participació més estructurada pel portal, posàvem una eina metodològica al servei de les entitats que volguessin per poder-se autoconvocar i generar ells mateixos la participació dins l'entitat. Una mica en la línia del que aquí comentàvem. Això també ha funcionat, creiem, i ja no és la primera vegada que es fa servir, però la primera vegada que ho fem servir estructurat i que tingui un retorn en el portal. Altres processos participatius que tenim, que celebrem d'aquí a poc. Un altre tema que creiem que és important és que Catalunya sigui capaç de fer una aportació a Europa, una aportació a Europa significativa, i volem fer-la també escoltant la ciutadania. D'aquí a poc tindrem notícies al respecte. Els projectes com l'Òmnia, o avui mateix s'ha presentat l'agenda urbana, també en relació a la nova agenda urbana de les Nacions Unides, també s'ha d'objecte d'un procés participatiu. El pla d'interculturalitat, bé, veieu que són projectes tots ells ambiciosos, amb temes
realment transcendents, no polítiques. Tot, la participació sempre és interessant, tant en polítiques socials com en aspectes molt, molt concrets. Però us he posat aquesta sobre la taula que crec que reflecteix en la voluntat del govern de posar en discussió els grans plans, els grans projectes que tenim entre mans. Tot això, evidentment, no serà un èxit si no aconseguim que aquelles aportacions més interessants, aquelles reflexions més significatives, aquells suggeriments que s'agraeixin per millorar les polítiques, per fer-les més potents, per fer-les més aplicables i per generar confiança, no ens arriba. Per tant, el nostre repte és intentar acostar-nos al màxim a vosaltres, intentar que feu servir l'eina, que sobretot participeu formalment o si no, de la manera que vulgueu, intentarem trobar-vos i arribar a vosaltres amb els processos participatius que obrirem. I per descomptat, jo aquí he dit uns quants, si veieu que hi ha altres temes que cal discutir, altres temes que cal debatre, altres temes dels quals cal parlar, doncs us escoltarem i si creiem que és així, us ho posarem sobre la taula i si creiem que no, us direm per què no i ho discutirem amb vosaltres. Moltes gràcies per estar avui aquí, em sembla que ja ens hem passat bastant de temps. Espero que l'eina us agradi, que la feu servir i que participeu i que ens ajudeu a difondre totes les polítiques de participació que volem dur a terme. Moltes gràcies.